Una nit que el cel plorava, llàgrimes de blanc azar, fins l'amor es congelava pel vell barri del Pilar. Un angelet tremolava pel fred d'un pecat mortal, quan un cor sec el deixava en el tor de l'hospital. Ho va dir una monxeta quan la febre m'acorava, quan en l'ànima desfeta per ma mare preguntava. Dos braços tingui per cuna i per bolquer, doncs amant. Mare no hi ha més que una i en la meua estic parlant. Em criïn la casa teua, l'hospici de l'hospital, cresqui en ton pit, mare meua, com un àngel terrenal. Jo no em parisc a ningú, jo no conec sang germana, em feres com eres tu, amb aspecte d'hortelana. Baixes toques les monxetes d'ales blanques com coloms anaven fent de maretes en sa caritat de plom. M'ensenyaren a parlar mirant-te a tu fit a fit. I mare vaig pronunciar senyalant el meu dit. Una nit, en cru silenci, descalça tenia a buscar, enyorant eixe olor ranci de les mares al criar. Au pan me pogué arribar a ta imatge omnipotent i besant em vaig quedar, dormint entre els innocents. Jo sé lo que és plorar sang per ser de la casa cuna, pues he oït els cors de fang quan em dien «Eixa és una». Fon un amor descorada, pues tu, mareta, bé saps, d'aquell xic que una vesprada em va dir filla de drap. Rabiant sí com una gossa, jo fins l'haver arrapat, i sa llengua verinosa de quai li haver assegat, i arrencant-me la medalla que en lo pit porte penjar, abrillar el cor qual metralla, mostrant ta imatge sagrà. Mira, mira si tinc mare, no m'ofengues descastat, ma mare és mare de mares, i la des desemparats. Ella em va donar la vida, bene sang, ànima i cor, fins la identitat ferida i el nom en sant amor. Com no he de voler-te, mare, com no agrair esta creu, si tu em portes i em portares al braç com al fill de Déu. Verge santa de l'empar, mare d'òrfens, sobirana, com no te tinc jo que amar, si hasta en feres valenciana. Quan un home enamorat coneixes vuig els meus pares, del braç te'l duré agarrat, a tu que tot m'ho donares. L'agenollaré a tos peus i pregant que me l'empares li diré jurant per Déu, ací et presente a ma mare. Si vol a l'altar portar-me, que a tu et demane la mà. I si un fill tinc al casar-me, fill teu mareta serà. Fins que la mort nos separe, ma vida t'ofrenaré. I si en lo cel no et trobare, en València et buscaré. No és estrany que ta presència faça els homes tremolar i que el poble de València en vore trenqui a plorar. Mare i mare, sempre mare, hasta morta t'he d'amar. Ja que la vida em donares, vull morir al teu empar. No sabeu lo que és dir mare, no podeu voler-la igual si no haveu vingut al món per el tor de l'hospital.